Des del grup demòcrata estem acostumats que el Partit Socialdemòcrata vulgui legislar únicament per fer titulars i tuits. Però tan descaradament i obert com en aquesta proposició de llei, els hi confesso que no ens ho esperàvem pas. En el debat de presa en consideració del 29 de març de l'any passat, ja els vam manifestar que valoràvem molt positivament una proposició de llei d'emprenedoria per quan era una iniciativa altament productiva. Ara bé, senyor Alís, en els treballs en comissió hem pogut constatar que, lluny de trobar-nos amb una eina de treball per impulsar l'emprenedoria del nostre país, amb un text treballat i innovador que reflecteix la realitat socioeconòmica del país, ens hem trobat amb un nyap. Sí, un nyap perquè s'han limitat, senyors consellers del Partit Socialdemòcrata, a reproduir ni més ni menys que una còpia literal i dolenta de dos textos legislatius en vigor al Regne d'Espanya. Concretament, la seva proposició de llei copia d'una part 36 articles de la llei espanyola 14/2013 intitulada de apoyo a los emprendedores y su internacionalización i copia, per altra part, 52 articles més de la llei espanyola 5/2015 intitulada de fomento de la financiación empresarial. Projectes de lleis espanyols que, per cert, va promoure el Partit Popular. Per mirar de maquillar aquest nyap, us heu vist obligats a presentar 6 esmenes a la vostra pròpia proposició de llei, per mirar d'adaptar-les a les especificitats i realitats andorranes. Però és que, a part del conjunt dels grups polítics, se n'han presentat un total de 104 esmenes. Les esmenes presentades des del nostre grup parlamentari han estat encaminades a reconduir la situació i fer d'aquest text quelcom de més aplicable a la realitat andorrana. El moll de l'os de la vostra proposició de llei era, sens dubte, el que feia referència a la creació a plataformes de finançament participatiu. Malgrat semblava quelcom que podria ser interessant, ja ens va generar dubtes des del principi, i aquests dubtes es van agreujar en els treballs de la comissió. Efectivament, les plataformes de finançament participatiu o crowdfunding no estan regulades a nivell de la Unió Europea, i cada estat ho regula com considera oportú. I l'estat espanyol, a qui heu copiat, ho regula a la seva manera, a l'espanyola. No heu tingut en compte en cap moment que per a la introducció d'aquest tipus de plataformes a Andorra caldria facultar a l'AFA, antiga INAF, de les corresponents funcions de control i supervisió i dotar-la també dels mitjans econòmics i humans necessaris pel seu funcionament. Caldria, doncs, modificar la llei que la regula. Tampoc heu tingut en compte que per oferir serveis de finançament participatiu caldria modificar la llei sobre el règim jurídic de les entitats operatives del sistema financer, així com les altres disposicions que regulen l'exercici de les activitats financeres a Andorra. Els seus assessors no han realitzat que al nostre país els préstecs de diners només estan autoritzats a fer-los les entitats bancàries i les entitats de crèdit especialitzat. Al tractar-se d'una còpia espanyola, només cal analitzar-ne la seva implementació i desenvolupament per constatar que ha estat un fracàs estrepitós. Efectivament, si mirem el teixit empresarial espanyol, segons dades de l'Instituto Nacional d'Estadística, a data d'1 de gener de 2018 hi havia en Espanya 3,5 milions d'empreses actives. Però només 22 plataformes de crowdfunding en funcionament. Sí, 22 plataformes. No cal ser el primer de la classe per deduir que aquestes plataformes no han promogut l'emprenedoria espanyola i tampoc cal ser el primer de la classe per veure que si no ha funcionat al país veí, tampoc ho farà al nostre país. Però és que no hem estat els únics en tenir aquests dubtes. Cada grup polític els va donar suport i van votar tots a favor de l'esmena de supressió d'aquest capítol de la llei. Tret de CDP, crec recordar que s'hi va abstenir. Nogensmenys, i contràriament a allò que, senyors socialdemòcrates, aneu escombrant a les columnes dels diaris, és tot l'arc parlamentari qui no accepta la vostra còpia de proposició de crowdfunding espanyol. Ni tan sols els vostres nous socis del conegut Pacte de la Cadira tampoc hi donen suport. Malgrat tot, les nostres esmenes han permès reflotar un text que mira d'aportar solucions reals al teixit empresarial andorrà, fonamentant l'emprenedoria a través de l'educació i de programes de suport, creant el punt empresa destinat a l'atenció,
la informació i la gestió de tràmits necessaris en la creació de l'empresa, dirigit tant als emprenedors, als empresaris i als professionals que els representen, simplificant els tràmits per a l'exercici d'activitats empresarials i econòmiques i, finalment, implementant mesures de foment de la internacionalització i la innovació. Gràcies, senyor síndic.